El Parc Agrari abarca la Vall Baixa i el Delta del Llobregat, per tant, és la influència del canvi climàtic. Bàsicament, nosaltres és un tema de règim de pluviometria. És cert que, bàsicament, tota la gran part del delta es rega a través de canals d'irrigació del canal de la Dreta i la Infanta, per tant, que és aigua que no ve pròpiament d'aquest espai, sinó que ve d'altres territoris, a través de l'aigua del riu Llobregat, bàsicament. Per tant, canvi de règims pluviomètrics en altres zones de Catalunya, en les conques internes, ens afectaria segurament en la disponibilitat de l'aigua. És cert també que a part de l'aigua que utilitzem per la producció d'horta i fruiter, que és bàsicament els conreus que tenim, ve dels aqüífers del profund i el superficial, i per tant estem a primera línia de mar i hi ha una forta influència de les cunyes d'aigua salina en aquest espai. Un augment del nivell del mar, efectivament, tindria influència no només en l'àmbit geogràfic, perquè posaria en perill part del delta, sinó que segurament faria que s'aguditzessin els períodes de salinitat o de problemes amb els conreus. També val a dir que el canvi climàtic segurament portaria a períodes, diguéssim, no només de sequera, que aquest també afectaria el parc, sinó també a períodes de pluja intensa. Hem de pensar que el Parc Agrari, una bona part de la seva xarxa, és una xarxa de drenatge, per tant que intentem que aquesta aigua surti. Efectivament, que arribi a períodes d'aigua amb tormentes més concentrades hauria de comportar una modificació d'aquest sistema. Segurament també el canvi de temperatures faria que els conreus que ara s'estan produint i molt adaptats en aquest clima mediterrani central, a més amb un sol de molta qualitat i amb aigua de disponibilitat, canviaria. I finalment, segurament, un altre dels factors que comportaria el canvi climàtic, no estretament lligat amb el canvi climàtic, però influenciat, serien també segurament les pautes de consum dels consumidors. És a dir, un canvi d'hàbits alimentaris comportaria també segurament una modificació dels conreus que habitualment estem realitzant. Un dels principals reptes que haurà d'afrontar l'agricultura en termes de canvi climàtic és sobretot els canvis que es produiran en el secàs vinculats a la falta d'aigua, és a dir, les precipitacions es reduiran, seran més irregulars i, per tant, combinat amb la pujada de temperatures, farà que moltes zones de secà de Catalunya, i especialment de la zona sud del país, pateixin molt els cultius que avui en dia es fan amb un règim de manca d'aigua, és a dir, de manca de regadiu, perdó. Per tant, tots aquests cultius, totes aquestes zones hauran d'adaptar-se en aquestes noves condicions i, per tant, es poden desenvolupar diverses estratègies, però essencialment penso que s'haurà de fer una adaptació varietal o una millora del sòl. Un dels eixos dels grups líder és gestionar i participar en projectes de cooperació amb altres grups, i un dels quals gestionem des de l'associació líder de Ponent és Gustum, que és un projecte de donar suport a la promoció i la comercialització del producte local, artesà i de qualitat, i també buscar sinergies amb altres sectors del territori com són el turisme, el petit comerç i la restauració, per exemple. L'objectiu és aquest, que conscienciar el consum, ja que el producte local és un tema que no només que influeix en molts àmbits del territori, com poden ser la salut, el paisatge, les tradicions, el tema social, perquè de fet quan mengem és un acte social i estem en societat, vull dir que implica a molts àmbits i és un recurs que s'ha de potenciar i sobretot donar valor a que moltes d'aquestes produccions es realitzen al territori rural. És una evidència ja que hi ha canvi climàtic. No discutir-lo o comentar-lo molt no ens porta a res. Possiblement hem arribat al moment en què tenim que començar a prendre accions. I potser un dels llocs més importants per prendre sigui el sector primari, el sector de l'agricultura, que és el sector que proporciona aliments a tothom cada dia i que, a més, econòmicament parlant, és el que genera més PIB a nivell de Catalunya. Com afecta el canvi climàtic? Doncs bé, amb els dos conceptes clàssics podríem dir que quedar clarament definits. Un és l'increment de temperatura i un altre la baixada en quant a quantitat d'aigua disponible pels conreus. Els dos van molt associats. De la mateixa manera que l'increment de temperatura és totalment significatiu, com implica el tercer informe del canvi climàtic, i estarem parlant de
uns 2,5 graus fins a 4 graus a finals de segle, el decrement de la precipitació no està marcat, significativament no és clar. El que sí que queda clar és que hi haurà cada vegada més irregularitat. Tanmateix, si sumem les dues coses, l'increment de temperatura ens porta que hi hagi menys aigua a l'atmosfera i, consegüentment, més demanda evaporativa, i si tenim la mateixa pluja o una mica menys, vol dir que el percentatge de sequera cada vegada serà superior. Per tant, com ens afecta l'agricultura? Doncs amb unes necessitats cada vegada més marcades d'aigua i, per una altra part, al canviar la temperatura, a l'incrementar-se, tenim dos problemes associats. Els d'hivern no tenim fred, no tenim glaçades, per tant, no hi ha control biològic natural de les poblacions d'insectes o de patologies, i dos, molts dels nostres arbres fruiters sabem que tenen una combinació d'hores fred, hores calor, per poder primer florir i després fruitar. Això és un altre tema que ens genera problemes. I a l'estiu, un altre tema és l'increment brutal de temperatura que estem tenint, el qual fa que les maduracions, sobretot les associades als sucres, vagin molt més ràpides que les associades a tots els altres paràmetres, colors, aromes, etc. Amb la qual es dificulta produir la qualitat del producte entregable. Com podem solventar-ho? Doncs amb tot el que sabem, però combinant-ho d'una manera coherent, o sigui, sumant ciència, sumant tecnologia, i una cosa que vam perdre als anys 80 quan ens pensàvem que érem infinitament rics i que la tecnologia ens salvaria, que es diu sentit comú. És a dir, cadascú sap el que vol fer a la seva finca, cadascú sap com és la seva finca i, per tant, cadascú té que saber aplicar el millor sistema de producció per tal de poder, per una part, reduir, si no evitar els efectes del canvi climàtic, però per una altra i molt important, seguir produint productes de qualitat, que és el que reclama el consumidor actual. El Parc Agrari del Baix Llobregat, i concretament els seus pagesos, ja estan habituats a lluitar amb els factors climàtics, meteorològics, des de fa anys, segles, sobretot les inundacions i la salinitat del terreny. Els estudis diuen que aquests seran dos dels principals problemes que podran esdevenir al nostre territori agrícola, per la pujada del nivell del mar generalitzat al planeta i per la intrusió salina de l'aigua del mar que envairà la nostra aigua subterrània. Després, amb el recorregut de fora, podem veure camps que s'estan arrencant, utilitzant les carxoferes per fer un altre conreu, i es fa el procés que ha explicat el Raimon de l'estanyat, per añadir fertilitat a la terra, però sobretot per treure salinitat. El que fan és mantenir el camp inundat durant 2 setmanes. Com que aquí l'aigua té molta conductivitat, la salinitat s'acumula a la superfície de la terra i a l'inundar el camp, el que fa és precipitar la sal, anar cap al fons i netejar. El problema de la inundació al delta del Llobregat ve de llarg, perquè és un delta, és un terreny de forma natural inundable, que al llarg dels segles XV, XVI, XVII tenia molts problemes d'inundació per les riuades del Llobregat i que, a poc, la població del delta ha anat colonitzant. En un principi era un terreny inhabitable, només servible per ramaderia, agricultura de secà, perquè tampoc n'hi havia aigua de ret, però a poc han anat fent barreres per lluitar contra les inundacions, per exemple, com el clos on estic assegut ara de la masia de Can Comas, o les motes del riu Llobregat, o fins i tot tallar un braç del riu Llobregat, com hem vist a l'alçada de Sant Boi amb el camí de la Bomba, que originàriament el Llobregat tenia 2 braços, el que coneixem actualment que desemboca al Prat, per un altre que anava cap al municipi de Viladecans i que actualment és l'estany del Remolar. Doncs aquest braç es va tallar amb un mur de contenció al segle XVII i que ara és un indret que es diu el Camí de la Bomba. Hem estat fent un recorregut per conèixer totes aquestes tècniques que han fet servir els pagesos al llarg dels anys. Ara, la tecnologia que s'ha desenvolupat en el camp de l'agricultura pot permetre lluitar d'altra manera. Per exemple, a la línia de la costa s'han instal·lat pous que infiltren aigua subterrània per poder lluitar amb la intrusió salina. També es poden gestionar drenatges dels camps de conreu que siguin més efectius, aprofitant la xarxa tradicional de corredores, de valls, etc. I sobretot, algo molt important, és que podem contribuir a mitigar l'efecte de la contaminació atmosfèrica aplicant tècniques, per exemple, d'agricultura biològica, agricultura ecològica, acumulant
carboni al terra, fent servir adobs orgànics, adobs verds, etc. Sí? Tenim un repte difícil, però tenim eines per poder superar-lo.